El vicepresident del Govern i conseller de Polítiques Digitals i Territori, Jordi Puigneró, ha assegurat avui a l'Ampolla que la lluita contra el canvi climàtic és una prioritat del seu departament i ha dit que, paral·lelament a la descarbonització de transport per carretera, cal treballar també en la descarbonització de tot el sector vinculat a la mobilitat marítima. Avui he volgut posar de manifest la importància que tindran aquests propers anys la descarbonització de la mobilitat. Des del govern i en concret des de la Conselleria de Territori, per tant la que és responsable dels transports i de les infraestructures a Catalunya, penseu que el transport en el seu conjunt és l'àmbit que genera més emissions de CO2, per tant és d'on podem fer una política activa molt important en afavorir en aquest sentit la lluita contra el canvi climàtic i per tant, igual que estem fent en l'àmbit del transport terrestre, avui he volgut també anunciar que posarem a la nostra agenda el que significa també la descarbonització dels ports, però no només de la infraestructura, sinó també, sobretot, per tant, de la part terrestre de la infraestructura, sinó també pel que fa referència a la mobilitat marítima i la mobilitat aèria. Penso que són dos àmbits on clarament hem de fer una aposta clara. Tot això s'ha exposat en l'acte d'entrega avui a l'Ampolla de la bandera blava a 22 ports esportius premiats per la seva gestió ambiental i per la prestació òptima dels serveis a les seues instal·lacions. D'estos 22 ports premiats, 8 se situen a Girona, 8 a Barcelona, 4 a Tarragona i 2 a les Terres de l'Ebre. La millor propaganda que podem fer dels ports és la seva credibilitat, i la seva credibilitat es basa en tenir reconeixements com els que avui hem fet amb les banderes blaves, que és un reconeixement de Nacions Unides. Crec que això és bo pel país, és bo pels municipis que tenen port i els permet, evidentment, posar i vendre marca, en aquest sentit, de país i del propi municipi. Estem avui molt satisfets perquè hem fet aquesta entrega d'aquestes 22 banderes blaves dels ports esportius i, per tant, és un plaer poder haver-ho celebrat aquí a l'Ampolla, al nostre poble, i potenciar i seguir implicant els ports esportius perquè siguin treballant en aquesta línia de conservar el màxim possible de tot el que és el medi ambient, però també molt satisfet d'haver-ho pogut fer aquí a l'Ampolla. El distintiu bandera blava l'atorga anualment l'ONG Internacional Fundació d'Educació Ambiental en col·laboració amb l'Associació d'Educació Ambiental i del Consumidor, la seva representant que gestiona la campanya a tot l'Estat. Este guardó valora la tasca duta a terme els darrers anys pels responsables dels ports esportius, en benefici dels usuaris dels ports i els visitants.